Aquest dilluns comença la vacunació contra la grip i la Covid a les residències geriàtriques i a persones més grans de 80 anys. La resta de població inclosa en les recomanacions es vacunarà a partir de la segona quinzena d'octubre. És el quart any que es posen les dues injeccions alhora per protegir els col·lectius vulnerables de possibles complicacions derivades d'aquests virus que circulen especialment a la tardor i a l'hivern. Un equip de la xarxa és a un dels centres d'atenció primària de Barcelona que engega avui la campanya. És el cap Compte Borrell. I anem en directe. Manel Gómez i Ana Ruiz, molt bon dia. Hola, Thais, bon dia. Sí, avui arrenca la campanya informativa a través de la qual s'informa i es consciencia la ciutadania sobre la importància de la vacunació de la grip i la Covid. Però la vacunació pròpiament dita també comença avui pel que fa als col·lectius més vulnerables. L'Eva Martínez és infermera i és a més responsable de casos aquí, al cap de Compte Borrell de Barcelona. Eva, bon dia. Hola, bon dia. Això què significa? Que la vacunació comença amb els col·lectius més vulnerables? Estem parlant concretament dels usuaris, dels interns, d'aquelles persones ingressades a les residències de gent gran, els geriàtrics, i també la gent que necessita atenció domiciliària. Sí, sobretot, principalment, persones majors de 80 anys i la gent que està ingressada en residències. I la resta de la població, a partir dels 60 anys i de més, a partir del dia 14. I quina és la millor manera perquè la gent s'apunti? Ha de trucar al seu CAP a través de La Meva Salut? A veure, la millor manera és a través de La Meva Salut, per evitar cues i estar, doncs, això, a la porta del CAP moltes hores. Però si hi ha alguna persona que no pot fer-ho mitjançant aquesta eina, doncs que ho faci acudint al CAP, trucant per telèfon, però bueno, pot haver-hi demora. Ja, perquè les dificultats per la gent gran, no? A l'hora de trucar o a l'hora de saber... Sempre pot haver-hi un fill, un familiar, un veí, alguna persona que es presti a fer-ho. Llavors, que ens quedi clar, avui és el primer dia per la gent més vulnerable, a partir del 14 d'octubre s'obre la segona tongada oberta a la població en general. Quins són els perfils també de la població en general a la qual està recomanada, a la qual esta campanya interpel·la directament? Mira, amb el grup de que hem parlat ara, per tothom. Després, a les persones més joves, a partir dels 60 anys, qualsevol persona per prevenir malaltir. Després, sobretot i principalment, per aquelles que pateixen malalties, com pot ser la hipertensió, pot ser problemes de cor, problemes respiratoris, diabètics o un altre tipus de malalties o tumors. I la tercera, principalment, per evitar el contagi a unes altres persones més grans, més vulnerables, que un grip que pot ser una malaltia més o més senzilla, en aquest grup de població pot portar moltes complicacions. I no ens oblidem de les embarassades, que és un grup que no hem dit que també s'ha de vacunar. Eva, avui és el quart any, aquest any és la quarta edició en la que es produeix, es fa la vacunació conjunta tant de la grip com la Covid. Últim missatge, per què és tan important vacunar-se? Doncs és molt important, com he dit, per prevenir i posar-se les dues vacunes. I no passa res posar-les al mateix dia. Es posa una en cada braç i no hi ha cap problema. Eva Martínez, moltes gràcies per atendre aquests minuts a la xarxa amb aquest últim missatge sobre la importància, la necessitat que la gent més vulnerable i també la població en general es vacuni a partir d'avui. Doncs en prenem nota. Ana, gràcies. Bon dia. Pues ya lo sabes. Cuando te pregunten cómo te has enterado, tenlo claro. Di por San Andreu Televisió.